centre destacaria la proximitat als profes, són molt pròxims als alumnes. Està molt bé venir aquí a estudiar INEF i que quan arribin, que des del primer moment s'ho prenguin molt en sèrio i que aprofitin per aprendre, perquè és un centre que, si vols, pots aprendre moltíssim. De banda de les instal·lacions, que són genials i idònies per la pràctica, sobretot els companys, perquè al final és una carrera on t'hi fas molt, hi ha molt contacte i t'hi fas molt amb la gent. Crec que amb altres carreres comparat és una diferència abismal. Si us agrada l'esport i us voleu dedicar a això, vingueu aquí perquè és perfecte.